Són imatges gravades per un veí del carrer Sant Pere més baix, una gravació que ja havia ofert TV3 i que avui una de les defenses ha presentat com a prova del segon dia de judici contra dos joves acusats de ferir un guàrdia urbà al febrer del 2006. Feia pocs moments que s'havia produït l'agressió que deixaria el policia en estat vegetatiu. A 2:45 arribava la primera ambulància. L'infermer i el conductor van trobar el ferit estès a terra. Van haver d'atendre'l protegint-lo en casa. Tot i això, ni un ni l'altre han pogut aclarir d'on va venir l'objecte que va provocar l'agressió. Por eso sí que le lanzaron algo, le lanzaron un objeto contundente y cayó hacia atrás inconsciente. ¿Esta información recuerdas quién se la dio? No, recuerdo No. que era policía, bueno, Pero recuerdo fue- que era el entorno en el ¿Pero que fue un estábamos. solo policía? No lo recuerdo. El metge i la infermera de la segona unitat mèdica no han ratificat la primera declaració que van fer en què els guàrdies urbans que acompanyaven el ferit no els van saber dir com s'havia ferit el seu company. Usted dijo, a la declarante le dio la impresión de que los que hablaban nadie había sido testigo directo de lo que había pasado. ¿Recuerda usted esto? Ja li torno a dir que és que fa 2 anys de la declaració i exactament ara no li puc dir això. Demà dimecres s'espera la declaració dels 3 urbans que acompanyaven el ferit, la principal prova de càrrec contra els 9 acusats.